Som-hi! Comencem aquell recorregut per Montserrat, la que és probablement la muntanya més icònica i segurament la més misteriosa de tot Catalunya. Aquesta frase, la veritat, clava l'essència de Montserrat. És que és un lloc on tot s'ajunta, la curiositat, el misteri i fins i tot allò que ens inquieta una mica. Llavors, què té aquesta muntanya que la fa tan especial? Doncs per entendre-ho, l'haurem d'explorar a fons, capa per capa. Farem un viatge complet. Primer mirarem la seva forma tan particular. Després anirem al seu cor espiritual. Descobrirem les llegendes que amaga, investigarem els fenòmens estranys que s'hi associen i al final entendrem per què és un símbol tan potent per a tot un país. Vinga, doncs anem a la primera part. Comencem pels fonaments, per allò que es veu a simple vista, la seva forma absolutament inconfusible. De fet, el seu propi nom, Montserrat, ja ens dona una pista. Vol dir muntanya serrada. Geològicament, la muntanya està feta d'aquesta roca tan característica, un conglomerat rosat. Però clar, la pregunta és, com va agafar aquesta forma tan espectacular? Bé, aquí tenim dues versions de la història, que no podrien ser més diferents. I aquí és on la cosa es posa interessant. Tenim dues explicacions per una mateixa muntanya. D'una banda, la ciència ens parla d'un procés lentíssim, de 50 milions d'anys, d'un antic delta que va emergir del mar i que l'erosió ha anat esculpint. I de l'altra, la llegenda, molt més poètica, que diu que uns àngels van baixar del cel amb un serrador per preparar un tron digne per a la Mare de Déu. Aquestes formes tan curioses han fet volar la imaginació de la gent durant segles. Noms com la mòmia, l'elefant, el gorro frigi són figures que tothom qui va intenta reconèixer. I no és d'estranyar que per als escaladors catalans Montserrat sigui més que una muntanya. És gairebé un lloc sagrat. Però és que aquestes roques amaguen molt més que una història geològica fascinant. A dins hi batejaria el cor espiritual de Catalunya. La llegenda fundacional de la Moreneta és una història increïble que travessa més de 1000 anys. Comença amb uns pastors que segueixen una llum misteriosa, troben la imatge i quan la volen moure, simplement no poden. La imatge es torna tan pesada que entenen que vol quedar-se allà. A partir d'aquí es construeix el monestir i segles més tard és proclamada oficialment la patrona de Catalunya. Però la mística de Montserrat va molt més enllà de la seva història religiosa principal. Aquest lloc és un autèntic niu de mites i llegendes de tota mena. Una de les agulles més famoses, el cavall Bernat, té la seva pròpia llegenda. Explica la història d'un lenyatare que, desesperat, fa un pacte amb el diable per aconseguir un cavall rapidíssim. Com us podeu imaginar, el preu a pagar va ser molt alt. També hi ha llegendes d'heroisme, com la del timbaler del Bruc. Es diu que un noi, ell tot sol, amb el seu timbal, va aprofitar l'eco de la muntanya per fer creure a l'exèrcit francès que els esperava una tropa immensa. Una retirada en tota regla gràcies a l'acústica de la muntanya. I la cosa no s'acaba aquí. La fama de Montserrat va arribar a atreure personatges tan sinistres com Heinrich Himmler, un dels líders nazis. El 1940 va visitar el monestir convençut que els monjos hi amagaven el Sant Grial, una obsessió que el va portar fins a la muntanya màgica. Tota aquesta càrrega de mites i històries ha preparat el terreny per a misteris més, diguem-ne, moderns. Avui dia, molta gent considera Montserrat un punt calent d'activitat paranormal, un portal energètic. De fet, aquests fenòmens sembla que tenen una cita fixa al calendari, un dia molt concret, que s'ha convertit en una mena de ritual per a molts creients. Parlem del fenomen ovni. Des de finals dels anys 70, cada dia 11 de mes, un grup de gent es reuneix a l'anomenada esplanada ovni. Miren el cel, esperant veure alguna cosa. Estan convençuts que Montserrat és un centre energètic planetari i un dels millors llocs del món per a l'albirament d'objectes voladors no identificats. I al llarg dels anys s'han documentat un munt d'albiraments, des de llums que es divideixen en dos, objectes que fan ziga-zagues impossibles, triangles silenciosos que suren a l'aire. Fins i tot recentment s'han vist coses estranyes a través de les càmeres que emeten en directe per internet. La teoria que hi ha al darrere de tot això és que Montserrat és un vòrtex d'energia. Es diu que és un punt on es creuen línies d'energia terrestre, les anomenades xarxes de Harman i Curry, i que això crea un camp geomagnètic molt més potent que en altres llocs. Llavors, si ho ajuntem tot, la geologia, la fe, les llegendes i aquests misteris més moderns, què tenim? En què es converteix Montserrat? Doncs es converteix en un lloc per a tothom. És un destí sagrat per a milers de peregrins. És la meca dels escaladors.
És un punt de trobada per a investigadors del paranormal. És un refugi per als amants de la natura. I per sobre de tot, és un símbol potentíssim de la cultura, la història i la identitat catalana. I no ens podem oblidar, és clar, de la llar de la famosa Escolania. Al final, la pregunta queda a l'aire. La màgia de Montserrat, d'on ve? De les seves roques úniques, de la fe tan arrelada que inspira, o dels misteris que sembla que no s'acaben mai? Potser la resposta és diferent per a cada persona que hi posa els peus.